Aquesta caixa és de l'any 20, que és dels primers auxilis que es necessitaven a la casa. Aquí hi ha la informació, com se curaven les ferides i això. L'any 50 en van fer un en Pere Casanovas, que era ovulat, que era com una carmanyola, que també hi havia més a més, estava més ben feta perquè hi havia també que hi havia el perticant. La indicció, que es cremava amb esperit de vi, es desinfectava l'agulla, aquestes coses, era més completa. Aquesta era la més senzilleta, la tenien a la Vall d'Amunt. Ja anava tot preparat aquí, que per exemple, et deien, per exemple, la ferida més d'allò, netejar-la amb sabó i aigua, i llavors posar-hi iodo o tapar-ho amb una vena. Deia que això eren els primers auxilis i llavors, si en cas veies que se t'infectava alguna cosa així, doncs que tenies d'anar al metge. Però era el que tenien les cases. Això diu, per exemple, aquí es diu botiquín esport. Jo vaig pensar, al principi pensava que era del meu home quan jugava a futbol, però vaig demanar al meu sogre i em va dir que no, que feia molts anys que ho tenia allò, a la Vall d'Amunt. És a dir, el meu sogre va néixer el 1900, doncs ara tindria 124 anys, no sé quants anys pot tenir això. Vaig mirar-ho per internet, vaig veure que aquesta mateixa caixa deia que era dels anys 20,